Vam ser els primers i els únics que us vam ensenyar les imatges que demostraven que el Luis Miguel i la Mariah Carey estan junts. Doncs bé, per si algú ho dubtava, tornem a tenir imatges inèdites que confirmen la relació. Van passejar el seu amor per les Canàries, per Tenerife, i després la parella d'enamorats se'n va anar a la illa de Capri. Això ja és un amor obert. Malgrat el que publica alguna revista, la relació sentimental entre Mariah Carey i el Luis Miguel marxa sobre rodes. L'OK us va oferir en exclusiva fa unes setmanes el petó que es va fer la parella a l'interior d'un cotxe quan van arribar per separat a les Illes Canàries. Els dos es van conèixer per casualitat a Aspen el Nadal passat gràcies a uns agents immobiliaris. Els agents van enganyar els dos cantants per separat. A la Maria li van dir que volien celebrar una festa en el seu honor i a en Luis Miguel li van assegurar que la Maria es moria de ganes de conèixer-lo. Els agents van fer de celestins i ara s'ho estan passant d'allò més bé. La parella no es va enamorar immediatament. Va ser un procés gradual. La Maria és una noia típica dels Estats Units i ell té un caràcter llatí molt accentuat. Les diferències culturals van ser un petit entrebanc al principi, però després tant la Maria com en Luis Miguel es van adonar que tenien moltes coses en comú. Ara passegen el seu amor pels llocs més romàntics. Després de viure una setmana apassionada a Tenerife, s'han desplaçat a l'illa de Capri en el seu jet privat. Segons la cantant, Capri és un dels llocs més macos de tot el món. La Maria i en Luis Miguel són dos apassionats del mar i del sol. Habitualment lloguen embarcacions per perdre's mar endins i gaudir així d'una mica d'intimitat. Com es pot comprovar en aquestes imatges, no sempre ho aconsegueixen. Mariah Carey i en Luis Miguel trien les millors cases i els hotels més luxosos per intentar fugir dels curiosos. A Tenerife van allotjar-se en una impressionant casa on la Maria va poder descansar una mica i agafar forces pel seu frenètic ritme de vida. A Capri, la parella ha llogat 8 suites a l'hotel més luxós de la illa. Serà per habitacions. La relació de la parella és, doncs, cada dia més sòlida. El pròxim Nadal farà un any que Mariah Carey, l'artista femenina que més discos ha venut arreu del món en tota la dècada, i Luis Miguel van iniciar la seva relació. Enhorabona!